Bon dia, amics i amigues! El meu propòsit d'avui és explicar-vos en menys de 3 minuts en què consisteix el canal Projectem TV i com vosaltres, amb el vostre negoci, us podeu publicitar a la nostra plataforma. Projectem TV és un canal online amb una imatge pròpia dins de YouTube. A més, té un eslògan contundent: el canal de les xarxes socials, adaptant-se als nous temps. Projectem TV consta de diferents vídeos de temàtiques curtes a càrrec de diferents especialistes. Tenim turisme, tenim curiositats de la xarxa, benestar i salut, sexe, humor i màgia, dietètica i nutrició, música, entre molts d'altres. Quan s'emeten aquests vídeos, us preguntareu? Doncs bé, editem entre 8 i 10 vídeos al mes. Això equival a 2 vídeos setmanals. Com podeu vosaltres publicitar-vos en la nostra plataforma? Doncs bé, la primera opció que us presento és la del fotocall, que teniu aquí darrere meu. Podeu incorporar la imatge del vostre negoci i apareixerà en tots els vídeos que elaborem a Projectem TV. Una altra de les opcions és aparèixer en aquest bàner que hi ha aquí sota. Aquest bàner dura 5 segons i pot aparèixer a tots els vídeos o a alguna secció en concret. Que voleu sortir al bàner a turisme? Doncs podeu sortir en un bàner a tots els vídeos que s'elaborin de turisme. Que voleu sortir a un bàner a totes les seccions? A totes les seccions podeu triar, és la vostra elecció. Si us ha agradat la iniciativa i penseu que s'adapta al vostre negoci, només cal que ens envieu un e-mail a gestió@projectem.cat o bé que ens truqueu per telèfon al 93 883 53 47. Alguns de vosaltres potser no trucareu per timidesa, perquè penseu que això d'internet no està fet per vosaltres. Doncs no us equivoqueu, si vosaltres no ens truqueu, us trucarem nosaltres, us explicarem les tarifes i totes les possibilitats que ofereix sortir al nostre canal. Projectem TV és una iniciativa de Bicolot Magazine i 4K Vídeo, produccions i audiovisuals. Ara només us queda mirar la pantalla final i agafar bolígraf, llapis, paper, tablet, iPod, el que vulgueu. Només us heu de memoritzar el nostre eslògan: Projectem TV, el canal de les xarxes socials.